Aquest darrer exemple de regla és per grups creats en funció del resultat d'un qüestionari. És a dir, podem dissenyar un qüestionari i en funció dels resultats obtinguts generar, per exemple, 3 grups diferents per poder després distribuir diversos materials en funció dels grups. Prèviament haurem d'haver creat els grups manualment. Des del tauler del curs anem a PLD per afegir una regla que li direm creació de grups. L'esdeveniment serà activitat qualificada. Qüestionari, formació d'usuaris. Afegim. Pel que fa a la condició, serà interval de qualificació de l'activitat, que en aquest cas voldrem que sigui igual o superior al 90%. Guardem i afegim una acció. Aquesta acció serà afegir a l'usuari al grup creat que li correspon, que serà avançat. Marquem que s'executi només una vegada, desem i tenim la regla creada.